Bé, ara que ja hem pujat les imatges, hem creat la galeria dintre la web, només ens queden dos passos. El següent pas serà anar al menú d'administració, clicking, seleccionar el botó XF Gallery, que és aquest d'aquí, i aquí seleccionarem l'opció Batch Add Pictures. Esperem que llegeixi. Vinga, i ara aquí ens surt tot l'arbre de directoris que tenim en l'FTP. Jo el que recomano és que, com que sabeu el nom de que li heu donat a l'àlbum, és que feu una búsqueda i així ho trobareu més ràpid. I a mi ara no sé per què no m'ho troba. Bé, no sé per què no me'l troba, però està aquí dalt. Digue-li comando Xbox 360, pumba, clicarem al directori. Si veiem que ens surt això de not writable, és perquè no li hem donat les propietats del directori com a 777 que està explicat allà en el manual. Veieu, ara ens comença a carregar totes les imatges que tenim i automàticament ens les selecciona totes perquè es pugin directament a l'àlbum que seleccionarem aquí dalt, no? I veieu com diu... posa les imatges d'aquesta carpeta per l'àlbum. I aquí ens surt una llista dels àlbums que tenim. Busquem el que ens pertoqui, en aquest cas Bionic Commando d'Xbox 360, anem fins a baix de tot i apretem a l'Insert Selected Pictures. Ara pues, les va afegint aquí, ens va sortint l'OK, okay, pa pla pla pa pim pam pum pam cat bum bim ching pam pim pom pom patin catan catung ara que te que ten can can que tong an que tong con con pam pam pa pom pom pa tu tu pa pau. Collons, sí que és llarg això. Bé, anem baixant, pli pli pli, va fent... Pim, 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 pim... Vinga, ja acabat. Val. Què, us agrada aquest mareig? Vinga, ja s'ha acabat, va.